Mira, tanquem la porta, que sortim. Mira! On tens, a Pobilla? No, per aquí. Ah! A veure si algun bandoler li està fent un bandoleret, tu. Què et passa? Potser hauríem d'avisar el Badó i esperar de forços. Però no podem continuar així. És veritat, baró, heu de fer alguna cosa. Els soldats als terços cremen les gallines, violen la civada i es mengen les dones. Què dius que fan? És que parlar en públic em posa molt nerviós. Bandoler, una ampolla de conyac per celebrar la victòria! Quina victòria! La del foc! Li fotrem molta llenya al foc. Poc que te crec! No t'hi jugaries per res. Dels duros, si t'hi atreveixes. Sí, però vés a saber quan tornarem a tenir una oportunitat com aquesta. No, jo hi vinc bé. Si la tallem bé, n'hi haurà per tothom. El que més em fot és pensar que fem el passarell. Aquest paio revendrà l'oli a Barcelona i farà el gran negoci. Què? Us heu decidit? Si no la voleu, a Santa Llorença me la trauran de les mans, Estem parlant d'una Dunlop, americana. La millor per fer soles de sabata. Maleït de guerra no ens ha portat, que misèria. Aquí a Pagès encara rai que mengeu. A ciutat sí que es passa gana. Tot està racionat. Sempre hi ha un pitjor, no? I aquests de la pel·lícula encara els faran guanyar unes pessetes. Vaig buscar la meva part de l'oli. No us en penedireu. Cautxú de primera.